vaig tardar bastant. O sigui, jo vaig fer el cicle i després vaig tardar 2 anys o 3 anys a anar fent, però també això depèn de cadascú. Jo crec que el temps que hi ha aquest any que han tret per fer el projecte és com una mica un luxe. Vull dir, jo treballava mentre feia això, però tenia un temps per plantejar-te un bon projecte que després puguis anar a fora a portar-lo, i que no sigui alguna cosa de pressa i corrents. El llibre és el Zobeida, que és un fragment del llibre d'Italo Calvino, que és una espècie de compendi de ciutats imaginàries. Llavors, el que jo vaig plantejar a fer és que dintre d'aquestes ciutats imaginàries, jo soc de l'Escala, llavors al venir a viure a Barcelona també no és aquesta visió del nascut aquí, sinó que ve de fora, i era una mica això. Vull dir, van coincidir moltes coses a l'hora de fer això. Al Caixa Fòrum va haver una exposició sobre cartografia, o el meu company de pis estava estudiant antropologia i això, antropologia de les ciutats, i una mica per això també vaig tardar tant, que és com deixar que tot això infusioni una mica i anar traient coses. És una feina molt solitària, no? Estàs allà i a vegades sembla que t'estiguis tornant boig, no? Fent coses minúscules i plantejant-te un projecte enorme que després són 12 planes i un mapa així, però és treball a consciència i això, doncs saber ben bé com anirà, què passarà, si pots arribar o no, com serà el següent que passi, perquè hi ha gent que potser ja organitza tot el treball i comença i va assolint les metes, i una altra manera és això, que és això que deia, ja que hi ha temps per fer-ho, potser hi ha una làmina que tardes un mes, per el que sigui, perquè és molt minuciosa, i n'hi ha d'altres que has de tirar pel dret, has de basar-te en intuïció, i és una mica així, anar una mica sobre la marxa.